Què tal estan arrenquent setmana i ho fem posant en valor un des, el treball que fan els col·lectius de la comarca de la Safor? En este cas, es centrem en Creu Roja Gandia i la millor manera de saber tot el que fan és ajuda humanitària que presten i totes aquelles accions en les que col·laboren i participa aquesta entitat, la millor manera de fer-ho és en el seu president, Juan Carlos Moragues. Què tal està? Benvingut. Moltes gràcies per la presentació, un plaer acompanyar-vos i bueno, a totes les persones que ens estan veient i sentint, una salutació molt afectiva. No fa falta que hi moltes presentacions, però en este cas, com a nou president de Creu Roja Gandia, porta 6 mesos al capdavant d'aquesta entitat, encara que la seva vinculació va molt més enllà, però quina és la valoració que fa d'aquests primers mesos? Bueno, la veritat és que jo crec que sempre ha tingut una part vocacional de servei públic, no? I en aquest sentit, quan estava com a delegat de govern, tenia moltes reunions en Guàrdia Civil, Policia Nacional, Creu Roja i altre tipus de col·lectius, i sempre me diuen un poc de medio en broma, medio en serio, ara quan te deixes la política, te tenen que fitxar en Creu Roja, i així no va ser. En juny del 2018 vaig eixir, em van oferir, és un càrrec voluntari, no, ningú tipus de retribució, i és per intentar aportar un poquet per construir una societat millor, però em vam proposar ser president de la Comissió de Finances, que és un òrgan d'assessorament del president autonòmic i del comitè autonòmic en matèria pressupostària, econòmica o financera, i quan portava com 2-3 anys de Comissió de Finances, em van dir, ja tens que baixar al terreno, i com saben que soc de Gandia, visc en Gandia, pues m'ha creat així, van comentar la possibilitat de ser president de l'assemblea local mantenint tot l'equip directiu i el personal de l'assemblea i bueno, vas dir que sí i ho van fer efectiu a finals de l'any passat i molt bé, estem fent moltíssimes coses, ara han tingut la crisi d'Ucrània, en tota la acollida de refugiats, Creu Roja en altres col·lectius de la comarca, pues estem fent-nos càrrec, estem també hi ha molta iniciativa a l'hora de fer events solidaris, com un consens solidari, un partit de futbol dels jugadors del Gandia contra els jugadors del València. Això s'estan recaudant fondos, en aquests fondos podem atendre els col·lectius que ho necessiten, que han vingut de la guerra d'Ucrània. Estem també en el que és l'atenció de les necessitats més fonamentals i bàsiques de persones vulnerables i de famílies en situació de desfavorecida i en aquest sentit pues, donem pues, aliments, classes de reforç als xiques que venen de famílies desestructurades o en problemes, estem inclús pagant-los el bocata perquè puguen anar al col·legi i no estiguin estigmatitzats i també l'uniforme perquè en uns col·legis públics es necessita uniforme. Estem atenent a les persones majors que viuen a soles en un cridades de telèfon i també fent-nos acompanyament. Estem fent un servei de transport adaptat a gent en diversitat funcional. Està tot el tema de la metadona, de persones que tenen drogadicció. N'hi ha una unitat molt important que és la de refugiats, ja no són les d'Ucrània, sinó refugiats en general, i ara tenim prou persones de l'Àfrica negra, pues, de Ghana, Senegal i del Congo i d'altres països que venen com a refugiats. Està la qüestió també de les platges, que és molt important, que ara pues, resultarem adjudicataris, això és una notícia que ens ha donat molta alegria, de les platges del sur, que són les platges de Daimús, Guardamar de la Safor, Miramar i Berroguar. Continuarem prestant el servici de les platges de socorrisme i de salvament en aquestes platges. En la platja de Gandia, en les tres platges, aquest any continuarem prestant el servei, està en licitació, però s'ha dictat una resolució perquè continuem aquest any 2022 prestant el servei de platges Creu Roja i la voluntat de la institució és continuar prestant aquest servici en la platja de Gandia. Està els preventius que diguem nosaltres, que no n'hi ha una cursa, una festa, la Fira de Falles, Setmana Santa, un event donde el bàsquet, que està, sempre estem en l'ambulància, en un metge, en una infermera, per si passa alguna cosa, qualsevol tipus d'incidència. Pues ahí també estem, o sea, Creu Roja Gandia és, no és de Gandia, és de la Safor, té un pressupost molt gran, té molta gent treballant, en estiu particularment que tenim a tots el personal i la plantilla de socorristes i en aquest sentit és un repte molt important per a mi perquè jo també tinc el meu treball que és del que cobre i del que manté la meva família
que com sabeu soc inspector d'Hisenda i treballo en València, i després per les vespres pues, faig el voluntariat de Creu Roja intentant pues, tenir reunions en administracions públiques, en altres ONGs, en personal de l'assemblea, en voluntaris, en socis, intentant atendre a tot el món, i no és un repte fàcil, però ho faig molt gustosament. Segur que sí. Ho ha detallat molt bé, ja està, Creu Roja està en tots els fronts, en tota la societat, no hi ha cursa. Encara que la majoria de gent esa visió de Creu Roja i potser pensar en socorrisme, la veritat és que només és una part xicoteta de tot el que fa Creu Roja, perquè l'esperit principal de Creu Roja és l'ajuda humanitària. Sí. Això és el que no tenim que oblidar-nos, esa recollida d'aliments, de joguets i d'ajudar a col·lectius vulnerables i sobretot a la gent que més ho necessita. Sí, és de veres que Creu Roja té molta visibilitat en la platja. Tu vas a la platja i veus la Creu Roja, te'n vas a la cursa de la dona, per exemple, pues està Creu Roja, qualsevol tipus d'event, i ho associes. Però per a mi és molt important de Creu Roja dos aspectes. Uno, que no deixa de ser una organització, els principis fonamentals de Creu Roja és humanitat, imparcialitat, neutralitat, independència, universalitat. Vull dir, és una organització humanitària i neutral i imparcial, auxiliadora de los poderes públicos, y es una organización de personas dedicada a hacer la vida mejor a la societat, a les persones, a la gent. I després, un segon aspecte, que la diferència d'altres organitzacions és el voluntariat i els socis. El voluntariat que lleva temps del seu hobbies, família, o de passar tranquil·lament fent el que li agrada en cada moment, per a dedicar-lo a aportar alguna cosa. I tenim voluntaris que estan en tots els sectors. Ara tenim les cases de castellans ucranianos, les cases de reforço escolar, tenim les cridades de telèfon, tenim l'ajuda en el transport adaptat, o sigui, tenim voluntaris en els preventius. Quan veiem tanta gent de Creu Roja, a soles n'hi ha dues persones contratades, que és el metge i infermera o enfermera. La resta són voluntaris que estan ahí per ajudar per si passa algo. Entonces, els voluntaris són molt importants. Sí, és la peça fonamental. És el cor. I no existiria tal vegada Creu Roja si no fora pels voluntaris. Exacte. I l'alma són els socis, perquè els socis fan una aportació econòmica, i aquesta aportació econòmica, el sentit de Creu Roja és que vagi destinat a intervenció social, que diguem nosaltres. És a dir, a gent que ho necessite, que ho estigui passant mal, gent desfavorecida, el programa de reparto d'alimentos del Fondo Europeo d'Ajuda al Desfavorecido, el reparto de ropa d'abrigo, el que és inclús pobresa energètica, que no poden pagar la llum, que no poden pagar l'aigua. El tema de allotjament, tenim un conveni firmat en l'Ajuntament de Gandia per a allotjar a persones en situació d'exclusió i vulnerabilitat. I en aquest sentit col·laborem, tenim molt bones relacions, com ha dit, un dels principis és imparcialitat i neutralitat en tots els ajuntaments de diferent signe polític, en tots ens portem bé, i el que intentem és aportar i ser col·laborador i auxiliador i complementar el servei social que presten els ajuntaments. Per això sempre recalque el tema social, perquè es veu molt Creu Roja, com bé molt bé apuntaves tu en la teva pregunta, en pratxes i en preventius, però m'agrada destacar molt l'altra tasca, que és l'ajuda humana. Sanitària, sí. Ha parlat vostè de l'aportació econòmica que fan els socis, també de la col·laboració en ajuntaments. És important això, igual que la col·laboració en empreses i els ajuntaments, administracions públiques, gràcies a convenis, perquè al final no hem d'oblidar que Creu Roja Gandia, bueno, Creu Roja en general, és una entitat sense ànim de lucre, i sense aquestes aportacions no podria subsistir i no podria ajudar a tota la gent que ho necessita. Sí, quan nosaltres prestem un servei no volem guanyar diners, o sigui, volem simplement cobrir el coste, perquè prestem aquest servici i el que volem és que la quota de socis i la quota de les empreses, que per cert Gandia i la Safor demostren moltíssima solidaritat en moltes aportacions de particulars, d'empreses, a tenir la responsabilitat social corporativa, tots aquests diners ho volem destinar a la quantitat de gent que crida a la nostra porta, que ve a les nostres instal·lacions, que es demana ajuda, atendre a aquesta gent, perquè desgraciadament n'hi ha molta gent que ho està passant molt mal, damunt han vingut la pandèmia, la crisi derivada d'aquesta situació d'emergència sanitària, i pues, n'hi ha persones que necessiten ajuda, i en aquest sentit col·lectius com Creu Roja, pues, desgraciadament la demanda que n'hi ha és molt gran i tots els recursos que venen són pocs per atendre a tanta gent.
Lo qual vull donar moltíssimes gràcies, no? No en representació de Creu Roja, sinó que Creu Roja no deixa de ser una intermediària, sinó en representació del destinatari, del beneficiari d'aixòs diners i aixòs fondos, perquè realment és gent que aixòs fondos es venen molt bé i en aquest sentit que el que demostra és la solidaritat de la gent. Perquè l'ajuda mai és suficient en aquests casos. Desgraciadament no. Jo voldria saber com s'organitzen per atendre totes aquestes... Com és una jornada per atendre tots aquests col·lectius? Perquè ahir darrere hi ha una tasca i una organització important. Sí, en l'Assemblea de Gandia n'hi ha vora 20 persones treballant tot l'any. I en aquest sentit n'hi ha unes 5-6-7 persones que n'hi ha treballadors socials, n'hi ha psicòlegs, n'hi ha persones dedicades a l'empreu, a la formació, també és molt important. Bueno, els cursos que fem més coneguts són de socorrista, no? Primers auxilios o de socorrismo i salvamento, però fem cursos formatius d'aquest tipus de per exemple, d'utilització de desfibriladores, fem cursos també a les empreses, fem cursos també de salut mental, de com gestionar aquest tipus de situacions i d'aquest tipus, no? I en aquest sentit, pues una persona ve, si és, per exemple, la persona vulnerable, necessitada, i la persona desfavorecida, pues se li fa una entrevista, se li veu el perfil, la composició de la família, quines són els seus recursos, si tenen, quines són les necessitats, si necessiten allotjament, pobresa energètica, si és una qüestió d'alimentació, es fa el que és el chequeo, es veuen les necessitats i a partir d'ells comença la gestió d'aquestes necessitats. I també hi ha una atenció psicològica, perquè molta gent pues, sent pues, orillada, desamparada, desangelada i necessita pues, un empoderament, que diguem, perquè aquesta persona pues, se fortalisca i puga afrontar aquesta situació de dificultat que viu. Sí, perquè no n'hi ha més que donar-li, no n'hi ha només que donar-li aquest suport, aquests aliments, aquesta roba o qualsevol cosa que necessiten, emocionalment també necessiten, sí. En aquest cas, per exemple, els últims ho hem vist en aquests refugiats d'Ucrània, emocionalment necessiten molta ajuda. Sí, has donat el kit perquè, clar, una qüestió és la necessitat física i material, però jo necessito aliments, necessito que el rebut de la llum me'l pagues perquè no el puc pagar i em tancaran la llum, em faran un corte de llum. Necessito pues, aliments, necessito matarà les necessitats que siguin, però són necessitats materials. I després estan les necessitats emocionals, psicològiques. I clar, estan moltes persones pues, han vingut de fora, altres són d'ací, unes persones que estaven bé i de repent, desgraciadament passa que es veuen en situació de necessitat en un escenari que mai se ho havien plantejat ni pensat que es podia passar. Això és una sensació de debilitat molt gran. N'hi ha que gestionar-lo emocionalment aquesta situació i necessiten que persones professionals se s'atenguen i traten la seva situació física i mental. Ha destacat vostè la solidaritat de la ciutadania de la comarca de la Safor. En este cas, quan Creu Roja està present en algun esdeveniment esportiu o en algun acte que la gent aporta, pues, normalment és menjar, és un quilo d'aliments, quan arriba a aquest punt i veu la taula plena, imagina que molta satisfacció de veure que la gent sempre està disposta a ajudar. Sí, jo crec que és una passada, perquè quan dius necessitem una cosa, necessitem l'altra, necessitem que la gent aporti a qualsevol tipus d'event perquè els fons van a una causa solidària. La gent es volca, la gent aporta, la gent acudix, les persones de Gandia i de la Safor en seguida es comprometen socialment, en seguida responen i en aquest sentit demostra que la gent de Gandia i la Safor són gent que sempre està pendent des de més i que són solidaris i compromesos socialment. I en aquest sentit és motiu d'orgull, no? Com a un component més d'aquesta societat gandiense i de la Safor, el veure la resposta tan positiva i tan bona que té la gent i la societat d'ací, de la terra a la que perteneixes tu. Motiu d'orgull. Sí. L'important també de Creu Roja és que és una entitat internacional, en aquest cas està present en Ucraïna, allí físicament voluntaris i treballadors de Creu Roja. En aquest cas, compta amb aquest avantatge de ser una entitat que dona confiança, no? Que la gent sap que això sí que arriba on té que arribar i a la gent que li fa falta. Sí, per exemple, nosaltres estem en vora 200 països. És el moviment de la Media Luna Roja i de Cruz Roja. Per exemple, l'altre dia van veure el Dia Mundial, el 8 de maig és el Dia Mundial de Cruz Roja i del moviment de Media Luna Roja, que va venir a València la reina doña Letizia i es van entregar uns homenatges. Entre els homenatjats estava Cruz Roja del Líbano, que han passat una situació de guerra. Cruz Roja naix d'una situació de bèl·lica on s'atenen els ferits d'un bando i de l'altre,
i a partir d'ahí creix Creu Roja, ara mateix està en 200 països. En la crisi d'Ucrània, nosaltres el que sempre hem comentat és d'enviar fons a Creu Roja a Ucrània, Creu Roja a Polònia, a Creu Roja de tots els països limítrofes en Ucrània, perquè ens pareixia que era més positiu, perquè en aquests fons Creu Roja a Polònia, per exemple, comprava aliments o roba o abrigo ahí en la mateixa Polònia i podia atendre d'un moment més ràpid, més que aportar des d'Espanya. I això és un dels avantatges d'estar en tots els països, i en aquest sentit el voluntariat de Creu Roja és impressionant, en vora 200 països, i està en situacions molt, i països molt conflictius, molt problemàtics, en situació de discriminació per raó de la forma de pensar, de la ideologia, del sexe, i en aquest sentit també, desgraciadament, com dia, en països en situació de guerra, com pot ser Ucrània ara, i això pues, dona un aspecte d'universalitat al moviment de Creu Roja i fa que també aquesta coordinació que sempre és necessària en situació d'emergència pugui ser més efectiva. Per a Creu Roja està clar i està demostrat que no hi ha barreres ni fronteres que puguen dificultar aquesta situació. Sí. També vull parlar, ha comentat la pandèmia, vostè no estava al front de Creu Roja Gandia, però segur que sap, perquè estava no de cap visible, diríem, però sí que estava ahí ajudant. Com es va viure la pandèmia així en la comarca? Bueno, Creu Roja Gandia va fer una tasca increïble, impressionant. Jo estava en altres menesteres en Creu Roja, però bueno, en l'equip directiu i del personal van fer Creu Roja Responde, van també atendre a través del servici sanitari. Me contava l'altre dia un conductor d'ambulància que quan no podíem eixir de casa, però claro, n'hi havia situacions on la gent necessitava una assistència sanitària i mèdica urgent i anava un conductor d'ambulància de Creu Roja pues, per domicilis atendent a aquestes persones que estaven en situació de necessitat sanitària urgent, complementària de la pròpia Seguretat Social o de l'Hospital Públic, i en aquest sentit la coordinació en l'Ajuntament, en l'Hospital, en altres actors que en el moment de pandèmia tenien que intervindre va ser fantàstica i fabulosa, i va fer un treball increïble. La veritat és que els meus companys en l'emergència de la pandèmia ara en Ucrània i sempre responen, és gent que ho viu, això és com un sentiment, te ho creus i estàs segur, se produeix una gratificació i satisfacció personal poder oferir alguna cosa a la societat i ajudar a les persones, i en aquest sentit es volquen, llevant-se hores de, com sí, deia abans, dels voluntaris de pues, poder dedicar a lo que cada uno li agrada, no? Els hobbies i família i demés, per dedicar-se-lo a la gent que ho estava passant mal, ara i sempre, vamos, sempre respon, Creu Roja. Esa figura clau dels voluntaris, que tant estem parlant d'ella, què ha de fer una persona que vulgui ser voluntari de Creu Roja? Bueno, és molt senzill. Ve a Creu Roja, n'hi ha una persona responsable del voluntariat, que li diuen Bàrbara, sinó també està Eva, que és la directora d'Intervenció Social. Ahir mateixa estava fa uns dies en l'assemblea de Gandia van vindre dos xavals, queremos ser voluntarios, es van fer la fitxa i a partir d'ahí depèn, per exemple, si tu tens un carnet de conducció d'ambulància és un voluntari que clar, hi té molta necessitat. Si tens un certificat de manipulació d'alimentos, pues, també a l'hora de repartir aliments, i si voluntariat t'oferim el poder dedicar ahí. Si tens al millor algun curs de primers auxilios, pues pots anar a un preventiu, és a dir, l'ambulància, els voluntaris que presenten qualsevol tipus d'incidència en una carrera, en una cursa, en una claro, en o sea, ahí festa. Se fa el perfil per a saber a on pots comptar en eixa persona. I gent que no té perfil és també supernecessària, perquè en el transport adaptat el voluntari el que fa és com és gent que ven cada dia de rodes en diversitat funcional, pues ajudar-los a pujar a l'autobús, a baixar, les cridar de telèfon a persones que viuen a soles, per a mi és molt important i si servei, pues cridar-los, oye, doña Pepita, doña Amparo, ¿cómo se encuentra? ¿Está bien hoy? ¿Necesita algo? Pues es simplemente cuidar por teléfono y ya está. Entonces, pues tens una horeta, la pots dedicar. Es decir, fem el perfil, veguem quines són les capacitats, les habilitats, el encaje possible i a partir d'ahí, pues conforme van sorgint la necessitat de voluntaris, anem cridant-los.
També és important, a part dels voluntariats, on posa molt en valor també la tasca Cruz Roja Joventut. Sí, Cruz Roja Joventut. Cruz Roja Joventut, tenim un equip que està impulsant molt Cruz Roja Joventut. Al final, Cruz Roja, com dia, té uns principis fonamentals que abans s'ha enumerat, principalment la humanitat. I després tenim Cruz Roja Joventut, que són xavals, que s'inculquem uns principis, uns valors, demostren una solidaritat d'estar en Cruz Roja Joventut, fan activitats, tenen iniciatives, en aquest sentit fan un grup molt majo i lo que tenen una vida social pròpia, Cruz Roja Joventut, a banda de Cruz Roja, i estan molt involucrats en la vida associativa de Creu Roja i en la intervenció social i en els programes que fem tant en Creu Roja i en els propis que fa Cruz Roja Joventut. O sea que jo sempre animo a tots els xavals i xavales a que s'incorporen a Cruz Roja Joventut. És com la cantera, no? Sí, la cantera, com si fora de, com si fora de un equip, sí, esportiu. Exacte, exacte. Ens entra en la vessant del socorrisme, la que diem que ja la gent es pareix que és la que més coneix, encara que no és la que més fan. Ja ens ha avançat que estaran en les platges del sur i en la de Gandia aquest estiu. Com es presenta la temporada? Bueno, la platja Gandia... Són la primera en obrir, que diguem. La segona de tota Espanya. Vam obrir el 12 de març, que és molt mala pata, perquè vam obrir el 12 de març, i no sé si vos recordareu, ha fet molt mal horatge. Tot el temporal. Però, bueno, això ho marca l'Ajuntament de Gandia, i nosaltres en l'Ajuntament, el que mos diu, ho ponem en pràctica, i mos portem molt bé l'Ajuntament. I vam començar el 12 de març, i solem acabar a finals d'octubre, una cosa així. O sea que la temporada és molt llarga. Ahí tenim un grup de socorristes molt importants i per a nosaltres és el signe distintiu, la imatge i el prestigi de Creu Roja com a símbol de qualitat del servei de salvament i socorrisme superimportant, perquè la imatge està ahí i el que volem transmetre és qualitat i seguretat, no? Són els dos missatges. Quan tu veus Creu Roja en la platja Gandia, que jo sempre havia anat en la platja Gandia des de menudet, sempre he vist Creu Roja. No aconseguís la platja Gandia sense Creu Roja. La cadireta. I vaig a lluitar perquè continuï Creu Roja en la platja Gandia. Perquè tu, això quan estàvem en delegació de govern en Cuerpos y Fuerzas de Seguridad del Estat, parlàvem del concepte de seguretat subjetiva, que és la sensació, la impressió que tens tu quan veus a Creu Roja en la platja, a dir, bueno, estic tranquil, estic segur, sé que si me'n vaig a banyar-me i tinc algun percance, els principals percances, pues, si tens un infarto en l'àvia, pues, no és el mateix que tindre-lo fora de l'àvia, i ahir els socorristes tenen que estar atents, les postes tenen que estar ben col·locades, els coordinadors tenen que fer la seva tasca bé, els cas de pratxes, i en aquest sentit requereix una llavor que Creu Roja presta aquest servei, atén immediatament les incidències, pues, té la lanxa, té el quad, té l'ambulància i té una coordinació per actuar de la forma més ràpida possible. I, bueno, i gràcies a Déu no han tingut incidències, ni l'any passat no van haver ninguna persona ofegada i les incidències es van atendre ràpidament, i nosaltres volem continuar prestant aquest servei de qualitat que dona aquesta imatge i aquest prestigi en la marca de Creu Roja, que continuï, pues, prestigiada i reconeguda per la gent, per els usuaris i per la societat. Sí, esperem que sigui un estiu tranquil, perquè no tinguem massa feina, que això serà també sempre molt bo. Volia recordar, l'any passat l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta a les Emergències va posar un dron, que ja en sabeu, un salvavides, era una tecnologia nova que va posar en moltes platges. Gandia va ser una d'elles. Recordem, és un servei que posa conselleria i que licita, que porta una empresa externa, però no sé això com ho veu des de Creu Roja. És una ajuda que aplicar aquesta tecnologia, no sé el funcionament, si va anar bé i si l'experiència es repetirà enguany. Sí, és un complement que pot ajudar, però sempre tens que tindre l'atenció de la lanxa, que acudisca en el menor temps possible. Pot ser una... ahir n'hi ha dues qüestions. El dron, que, bueno, estem ja en una societat on el dron està completament establecit, i aquestes noves tecnologies sempre n'hi ha que apostar per la innovació, per les noves tecnologies, i això n'hi ha que aplicar-ho a tots els àmbits de la vida i en particular al servei de salvament i socorrisme, no? Per a ser més eficient i tenir una capacitat de resposta més ràpida. En aquest sentit, el dron sí que té una detecció d'una situació d'incidència molt ràpida, i l'atenció pot ajudar a través de el volumen que tu tens com una espècie de megàfono que pots parlar-li a la persona que està en dificultats dins de l'àvia, com a un recurs de salvament que pugues, pues, tirar algun tipus de mecanisme perquè
poder ajudar i sostindre la persona que està en situació de dificultat en l'aigua. Però sempre té que hi haurà una resposta sí. ràpida. Una persona roxa, física. De Creu Roja, a través dels instruments que tenim, per a respondre immediatament i atendre aquesta persona. No sé si des de l'Ajuntament o des de la Conselleria de Justícia, que és la que s'encarrega d'aquest servei, els han adelantat ja o els han dit si este any també serà possible. Sí, de fet tenim dins poquet un acte de presentació del servei i bueno, tindrem aquest servei i altres sempre d'ajuda. Hi ha un servei molt important en la platja que és el de les persones que estan en situació de dependència o diversitat funcional, poder banyar-los. I aquest servei també el presta Creu Roja, i si tu pixen estàs en cadira de rodes, pues sempre va molt bé perquè els ubiquem en una balsa adaptada, i es banyem, es atenem, estem pendents de tot, i aquest servei agrada moltíssim. O sigui que innovació, per supost, i atendre persones de dependència i diversitat funcional també, i intentem estar en tots els àmbits. Sí, un servei molt important perquè dona la possibilitat de que moltes persones que no poden anar a la platja, que no tinguin a ningú, que es puguin traslladar, inclús Creu Roja va per ells al domicili sí. i es porta fins la voreta de la mar i dis l'aigua. De porta a porta. Es banyen i es tornem. I si veus les cares com disfruten, felicitat. Lo contents que estan, felicitats. Això per un voluntari que puga prestar aquest servei i veure la gent lo contenta que es fica i la satisfacció que té persones que estan en situació pues, complicada, no? Pues, la veritat és que produeix molta, molta gratificació personal. És la millor recompensa sí, d'aquest treballador de Creu Roja, voluntari. El treballador voluntari, aquest somriure, aquesta felicitat, aquesta alegria per prestar aquest servei a gent que, pues, bueno, a diferència de tu, pues, ho està passant mal per problemes de salut física o mental, i aquests moments de felicitat, la veritat és que a uno sempre reconforta. Pues, Juan Carlos Moragues, president de Creu Roja Gandia, estarem pendents de l'estiu, lo que reitere que no tinga molta feina, però sobretot des d'ací traslladar-los la nostra enhorabona per aquest treball que fan, i sobretot pues, felicitar-lo perquè tiren davant una entitat com Creu Roja Gandia. Bueno, jo sobretot este agraïment dedicar-lo a tot el personal de Creu Roja, a tots els voluntaris, a la tantíssima gent que està vinculat en l'organització d'una forma de data, i també als mitjans de comunicació, a Teresa Fort, a Ser Gandia, al Grupo Radio Gandia, per la cobertura, per l'atenció i sempre estar pendent de lo que fem i de posar en valor pues, les activitats, programes i serveis que presten des de Creu Roja. O sigui que també donar-les gràcies en representació de l'organització humanitària com és Creu Roja. Pues gràcies, Juan Carlos, per la visita, i seguirem fent molt ressò de totes les activitats de Creu Roja, i sobretot animem des d'ací a que se facin socis i voluntaris, que Creu Roja ho necessita. Molt bé, això és el missatge. Moltíssimes gràcies a tots. A vostè. I a tots vostès. Els espero el pròxim dilluns amb més protagonistes.